Pica, molesta i pot transmetre malalties. Al mosquit tigre, ni aigua. A casa i jardí, evita l'aigua estancada en punts com tests, abeuradors d'animals, cobertors de piscina o altres elements a la intempèrie. En solars o parcel·les, neteja les males herbes, clora les bases de rec, cobreix les anmalles i evita un rec excessiu. Per a protegir-te, utilitza repel·lents adaptats a cada edat i mosquiteres per als carrets de bebè. Segueix les recomanacions de la Diputació de Castelló. Suma't a la lluita i resta mosquits.